El cinema de terror ha aconseguit allò que pocs gèneres poden presumir d'haver fet, convertir les pors en mites, des de les ombres del Nosferatu fins a l'inquietant silenci del Resplendor. El terror ha sabut traduir les nostres angoixes més profundes en icones que perduren dècades després. Potser per això desperta tanta passió i tants debats i ha generat una comunitat de fans que el mantenen viu dècada rere dècada. A Cardedeu fa 20 anys que se li ret culte a aquest gènere amb el Festival Cardoterror. És un festival obert a tothom, ja sé que el terror de vegades hi ha molta gent que li provoca cert rebuig, però en aquest festival tenim una mica de tot. Hi ha sessions familiars, d'animació, d'imatge real. Aquest any fem la família Adams, per exemple. Hi ha passi de curts infantils, passis de curts en general, i una pel·lícula per cada tipus de públic, encara que siguin de gènere. Jo crec que és un festival obert. També tenim el Mercadillo que fem dissabte i diumenge, exposició d'artistes allà a Sant Corneli, i no sé, el que volem és fer una mica d'ambient aquí al poble de Cardedeu. Abans de la presentació oficial del festival es presentava a l'Esbarjo el podcast interactiu 48 hores. És un podcast interactiu on la gent podrà participar des de casa. Cada setmana anirem reescrivint el guió en funció del que la gent decideixi. Els donem 2 opcions i és un podcast de misteri, d'intriga, una noia que es desperta alligada i hem d'anar sabent què passa. Amb els ulls embenats, els oients van poder viure una experiència immersiva en la pell de l'Iris, la protagonista del 48 hores, ja disponible a Spotify. Un cop acabat el primer capítol i les votacions en directe, l'Esbarjo rebia la presentació del 20è Cardoterror. Enguany començant amb un acte sorpresa amb els responsables de les promocions del Cardoterror com a convidats i amb l'Antònia com a protagonista, l'actriu i musa del festival, qui apareix a totes les promocions i a qui el Cardoterror ha volgut homenatjar amb un trofeu Odri per tota la feina i tots aquests anys. En acabar, projecció d'un capítol de La dimensió desconeguda i sessió inaugural amb La niebla de John Carpenter.